Hola, Guillem, Amèlia. Avui explicarem el conte de la pastoreta. A veure, hi havia una vegada un rei que era molt orgullós i golafre i egoista i pa i fart, només s'atipava i menjava i rondinava. Tenia 3 filles. De tan egoista com era, un dia volia saber si les seues filles l'estimaven de veritat i com l'estimaven, perquè era un desconfiat. I vet aquí que va cridar a les seues 3 filles per preguntar-los. Va cridar, va parlar primer a la més gran i li va preguntar: «Filla meua, com m'estimes?» I ella li va dir: «Jo us estimo com el pa». El rei, satisfet, content, va dir: «Si m'estimes com el pa, aquí amb mi a palau te pots quedar». Després li pregunta a la mitjana: diu: «Filla meua, com m'estimes?» I la mitjana li diu: «Jo us estimo com el vi». I el rei li contesta: «Si m'estimes com el vi, et pots quedar aquí amb mi». I llavors li pregunta a la petita, que es diu Estrelleta. Les altres no sabien com se deia, però aquesta se diu Estrelleta. I li preguntes: «Filla meua, com m'estimes?» I ella li diu: «Jo us estimo com la sal». I el rei se va enfadar, va tirar una cosa per terra i va dir: «Si m'estimes com la sal, vés-te'n a servir un hostal». I la va fer fora de palau. I així és que l'endemà l'Estrelleta va agafar un mocador de farcell i va posar les coses que necessitava per marxar i se'n va anar trico-trico agafant un camí lluny, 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 lluny de palau, molt lluny, fins que va arribar a un poble. Va anar picant les portes de les cases per preguntar si la volien llogar o li volien a casa seva, que els ajudaria. Li deien: «Què saps fer?» I ella sempre deia: «No sé fer res, no sé fer res». Clar, era princesa i no havia fet mai de la vida res. Llavors va picar en un hostal i va sortir una senyora i igualment també li deia: «Què saps fer, què saps fer?» I ella diu: «No sé fer res, però ja us ajudaré». Però hi havia el noi de la senyora que estava allà mirant i va dir, li va fer llàstima i va dir: «Sí, mare, va, agafa-la, va, mira, sabeu què podrà fer? Podrà fer de pastoreta i cuidarà les oques, els podrà anar a pasturar cada dia. I així ella estarà bé i les oques també, perquè no poden sortir mai a passeig». I sí, la varen agafar de pastoreta. Ella portava una capa perquè, evidentment, s'havia posat així, bruta, i una capa perquè no la coneguessin. I s'embrutia així la cara, perquè emmascarada, perquè no es veiés que la pell era tan blanca. Se va començar a estar allà i portava les oques cap a muntanya, allà a pasturar. I com anava tot xinoxant amb les oques, anava cantant. Ella tenia es va posar una caputxeta, un vestit, una capa amb una caputxa que li tapava tots els cabells rossos que tenia, i portava la caputxa posada, la cara emmascarada i la caputxa que li arribava fins a terra. I anava amb un bastó, anava passejant les oques fins que arribaven allà dalt d'aquella muntanya, que allà hi havia un gran riu que feia com un llac. I un cop arribava allà, ella cantava la cançó: «Què li donarem a la pastoreta? Què li donarem per anar a ballar? Jo li donaria una caputxeta i a la muntanyeta la faria anar. A la muntanyeta no hi neva ni plou, però a la terra plana tot el vent ho mou. Sota l'ombreta, l'ombreta, l'ombrí, flors i violes i romaní». Cantava aquesta cançó. Després s'atrevia la capa amb la caputxa, s'atrevia, se rentava la cara anellant a l'aigua, i a sota de la caputxeta, a sota de la caputxa, portava el seu vestit de princesa
i la seva corona de princesa. Se rentava la cara i s'emmirallava en l'estany, a l'aigua, que era ben clara, i es veien allà per recordar-se de totes les coses que havia tingut de petita, de palau, i plorava una mica, perquè estava una mica trista. I les oques, en comptes de menjar, totes allà badant mirant aquella noia tan maca que es veien allà en el mirall de l'aigua. Totes miraven i no menjaven. Com era l'hora de tornar cap a casa, doncs ella es tornava a embrutir la cara, se tornava a posar la caputxa tapada, que no se li veiés el vestit, i cap a casa. I així van anar passant els dies, i les oques, en comptes d'engreixar-se, cada dia estaven més primes. I la mestressa del hostal no ho entenia. Home, s'hi van a pasturar cada dia. Poc a poc ser que aquestes oques cada dia estiguin més seques. Ai, com ho farem? I li va preguntant a les oques: què us passa? Que cada dia esteu més primes, que no mengeu? I una de les oques li va contestar: que per beta no he tastat, però he vist una gran dama que en el riu s'ha mirallat. Vet aquí que la dona no va entendre què volia dir. Cada vegada que li preguntava, contestava amb la mateixa cançó. I no ho entenia. Així és que el noi un dia va dir: això no pot ser, que hi ha un misteri molt gros, jo ho he de saber, això que està passant. Com que no entenem el que diu l'oca, els seguiré. I així és que va passar que el noi anava tot darrere, mentre la noia anava pujant la muntanya, cantant la cançó de la pastoreta, el noi l'anava seguint a darrere les canyes perquè ella no el veiés. I així van arribar allà on hi havia aquell riu, amb l'estany allà tan planer. La noia, quan va arribar allà, va fer el mateix que cada dia. Se va treure la caputxa, se va rentar la cara i se va emmirallar amb el seu vestit de princesa allà al riu. Ui, el noi que la va veure ja n'estava mig enamorat, quan tenia la cara brutada, compte després que la va veure tan neta i tan ben vestida. Va quedar ben parat i va sortir d'allà de les mates i li va preguntar. I ella li va explicar tota la història. Si mira, és que va passar això del meu pare, me va fer fora de palau, i li va cantar la cançó d'una altra manera. Li va dir: jo no en soc pastora, que en soc princesa, però al palau del pares no hi puc tornar. En comptes de corona vull lluir caputxa, en lloc d'or i plata llana vull filar. I a la muntanyeta no hi neva ni plou, i a la terra plana tot el vent ho mou. Sota l'ombreta, l'ombreta, l'ombrí, flors i violes i romaní. Ui, el noi com es va quedar parat. Va estar tan content, i la va abraçar i la va entendre. I li va dir: tu no te preocupis, te vols casar amb mi? Si te cases amb mi, viuràs en un hostal, però no et faltarà de res, i serem feliços perquè jo t'estimo molt. I ella també va dir: oh, és que aquest noi m'estima molt, jo també l'estimo, t'es molt... I va dir: sí. I es varen decidir casar. Quan es varen casar, varen fer una festa d'allò molt grossa, varen convidar a tot el poble, i també el rei no hi podia faltar. La pastoreta li va dir al seu home: mira, convidem el rei, però farem una cosa, que no falti de res al meu pare en el menjar. Li dones tot el pa, tot el vi, tot el que vulgui, però al seu menjar no hi posarem ni una gota de sal, ni un bri de sal. I així va ser. Varen atipar, ella es va voler casar amb un vestit de pastora, és a dir, amb una caputxeta, no amb un vestit de princesa. Va posar la caputxa i vestida d'una manera normal i senzilla. I el seu pare no la va conèixer. Quan ja varen estar a dinar, es va acostar ella, vestida així, en el seu pare, i li va preguntar: què, majestat, us ha agradat el dinar? Heu estat content? I ell va dir: tot ha estat molt bé, tot ha estat molt bé. Però el menjar era fat, no hi havia sal. Era bo, però era molt dolent, no es podia menjar de fat que era. M'hagués estimat més que hagués faltat el pa i el vi
que no pas que hagués faltat la sal. I l'estrelleta li va dir, us en recordeu? Que un dia vàreu fer fora de palau la vostra filla que us digué us estimo com la sal, i en canvi vàreu deixar allà la que us va dir us estimo com el pa o com el vi. I el rei va dir, sí, ai, pobra estrelleta, no sé pas què se n'ha fet. I ella se va treure la caputxa i li va dir, soc jo l'estrelleta. I estic viu i estic bé. I llavors el pare, la va abraçar i li va abraçar. Torna a palau, filla, torna a palau. I ella li va dir, no, pare, em quedo a servir a l'hostal, perquè tinc memòria. Jo sóc molt feliç aquí, som amics, però s'ha acabat. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, i aquest conte ja s'ha fos. I vet aquí un gat, un gos, i vet aquí un gat, i aquest conte s'ha acabat. I prou. Adéu-siau.